Això és nitrogen líquid. Això és nitrogen líquid. Jo et deixaré triar un dels globus perquè l'inflis, sí, perquè t'ensenyaré una mica els efectes del nitrogen sobre els gasos. Els dos globus estan inflats del nostre aire. T'aguanto l'albergínia, aquesta. Agafa la meva albergínia. No només posarem el globus verd, sinó que et demanaré que entomis el globus blau. Això? Sí, perquè aquí també dins? El posarem aquí dins. I que quedi clar que no té forat, eh? No, no, no. Va, apreta. Així? Sí, així, així, així. Vinga, tu. Ui, això... Això està fresquet, eh? M'has de deixar això per l'agost, eh? Ara estic de mudança, el nitrogen em vindria molt, molt bé, eh? Tota aquesta quantitat d'espai que ocupava el globus. I, el sí. I ara jo et pregunto a tu. Digue'm. Què els ha passat als globus, Quim? Que s'han encongit. S'han encongit. El gas, quan es liqua, és a dir, quan passa de gas a líquid, es fa de l'ordre de 1.200 o 1.300 vegades més petit. Per tant, aquí n'he posat dos, però em podria posar-ne molt més. El més xulo és veure que com quan s'escalfa el líquid passa gas i aleshores la transformació és a la inversa. Llavors deixarem el globus aquí. Què està passant? Com a poc no pot ser, no. Enfrongat. Què dius? I recupera la forma. Ha de ser molt a poc, perquè si no la goma de vegades trenca. Però fixa't com hem viscut un canvi d'estat. I no és bruixeria, no és bruixeria. És pura ciència. És ciència. Els canvis d'estat a la Terra són fonamentals perquè l'aigua viu d'això, d'acord? L'aigua es transforma en els tres estats aquí a la Terra, però no és tan habitual veure-la amb nitrogen, amb oxigen o amb dioxid de carboni. I fixa't com va recuperant a poc a poc... Clar, és com un cuc. ...la seva forma. T'havia promès un experiment amb nitrogen. Amb nitrogen. Sí, sí, però jo sí. Sé que tu estàs desitjant... Ah, el meu equip, per unanimitat, ha votat electricitat. Perquè m'estima molt. Primer t'ho ensenyo. Ah! Ja comencem bé. Ja comencem bé. T'ensenyo l'aparell que ens ajudarà a enrampar-te i a fer-te pujar aquesta mica de cabells que tens. Bueno, queden quatre. És un clàssic, et faré pujar sobre d'aquest banc, tocaràs l'esfera del Van der Graaf i aleshores tots els electrons passaran pel teu cos i com no poden arribar al terra, se t'aniran acumulant per tot el cos. Com els electrons tenen càrrega elèctrica negativa i els negatius amb negatius es repelen, la conclusió és que no sé si funcionarà, perquè entre que no tens massa cabell i la vaca, però s'haurien d'anar pujant els cabells. Jo abans de... jo et deixaré, perquè he d'anar a fer una altra cosa. Què? Et regalaré una de les ulleres nostres, que són una mena de galons. Això em protegeix d'electricitat? En absolut. Però quedaràs molt xulo i molt fardon. Però... Toca l'esfera de poder, s'ha de tocar? Sí. Ho connecto i et deixo una estona, a veure si puja alguna cosa. L'audiència... veient com pateixo. Va, sense por, Quim. Directament, així, tota la mà. No passa res. No passa res? No, perquè està apagada. I de fet, tu mai t'enramparàs perquè sempre estàs... Però notaré alguna cosa? Potser una mica d'electricitat, però... Mira, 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 així, què està passant? Sí, sí. Què està passant? Està pujant. Està passant alguna cosa? Aguanto una mica. Què està passant? Què està passant? Bueno... Vale, jo deixo, Quim, fins després. Però com ho deixes? Però escolta, que jo haig d'anar a tornar unes pel·lícules al videoclub. Quina hora és ja? Si no tinc rellotge. Dani? Cris? Escolteu, que jo tinc coses a fer, eh? Hola? S'han deixat sols, Van der Graaf? Hola?